passada. Em deu haver robat el divendres? Pare, tinc una pregunta. Sobre esports? No. Alçament de pesos? Boxa? Això també serien esports. No. Saps, la meva amiga Eugènia, doncs... Sobre una noia! Per començar et posarem una corbata i un raget de colònia. Oh, mira, reina, el nostre nen ja és un home. A veure si ho endevino. Has fet una pregunta sobre noies al teu pare. És veritat. Diguem que m'he barallat amb l'Eugènia i he anat a casa seva, però no hi és. I em penso que m'ha pres... una cosa que és meva. Si està disgustada, fas molt bé de voler parlar amb ella. Ara hi hauries de tornar. Estic segura que sí que hi és a casa. Jo també vaig ser jove i entenc d'aquestes coses. Hola, Fred. No, l'Eugènia no és a casa. Inspecció de soterranis. Ah, doncs molt bé. Endavant. La mare tenia raó. Ahà! Ahà, què? Que elegant. Ahà! M'has robat el divendres! Què? No te l'he robat. Aquest no és el divendres. No! Però jo sí! Divendres, on t'havies ficat? Ah, doncs mira, fugint d'una canilla de gossos salvatges i buscant això. Ah! L'últim supercaramel Ash! Sabia que no em fallaries! Vinga, passa-me'l! Ah, sí, i ara, i tu què t'ho penses? És meu, nano, meu! Només volia que veiessis com me'l menjo després de tot el que he passat. Deus fer broma! Dóna-me'l! Moro de ganes de menjar-me'l! És l'únic que desitjo en aquest món! Agent Geni, tinc aquí el doctor Andreu Siburcià, l'inventor de l'aniquilador 9090909. Ah, el meu petitó! Ja et tinc! Supercomandant, li puc explicar. Oh, l'aniquilador 9090909 està reduït un alienígena malvat. N'estic tan orgullós. Molt bé, agent Geni. Veig que fas molt bon ús de la teva unitat aniquiladora. Canvi fora. Fred, ho has fet per mi? Quin mal que et deu haver fet. Deu haver sigut insuportable. Sí, ha sigut terrible. Andorra torna a ser territori ciclista, un any més amb el Pas de la Vuelta.